Posem dos talls de xai a l'olla, que hi ha aigua i comença a estar bullint. Costelló, un tall de costelló, pollastre, les ales de pollastre i vedella. Posem al foc que bulli. Després posem dues cebes, dues tomates, un porro i pastanagues. Ho taparem i una hora, hora i quart, que bulli. Pilotes els deixarem uns 20-25 minuts, perquè com que són molt grosses la carn quedaria crua. I després hi afegirem les patates. I ho deixarem coure 25 minuts. Acabat el temps, trobem el caldo, el colem. Posarem la carn a la plata.
quan bulli l'aigua, tirem els caragols. I ara això, un quart i ja està, escudella feta.